formiga eixa, perquè està en la mostra que vam regar, però nosaltres som pugons. Sí, és que li ve d'oloretes. I això? ¿Para jugar también? Sí. ¿Con ordenadores? ¿Todo? Sí. Casa y fotos. ¿Qué es el futbolista ese que tens aquí a la mà? Quina mascota has dibuixat tu? Què és? I els meus, els més menudets. Estan una miqueta esglaiadets. Eh? Tanta gent, Adéu. Adéu. De tot. Digues bon dia. Bon dia a tots. Bon dia, que vaig a bé. Adéu. Hola. A veure, ara... I és que va dir el senador Lerma, i expresident de la Generalitat, que vam rebre les transferències en unes condicions d'insuficiència dotacional. I aquest reconeixement no s'havia produït mai. És a dir, aquest reconeixement, i és una que tenim que reclamar. Nosaltres tenim que ser conscients de que quan van rebre les competències per a treballar en educació, la xarxa pública educativa no se va rebre en les condicions de suficiència que mereix aquesta funció. Per tant, en aquests anys hem tingut que fer front al treball davant d'una xarxa pública de centres educatius que era obsoleta, per una banda, i insuficient, com s'acaba de reconèixer. Obsoleta, en una part, perquè hi havia centres de 75 anys, 80 anys, que no s'havien remodelat i estan en unes condicions impossibles i, per tant, hem tingut que fer un esforç. No hi havia prou centres, hem tingut que fer-ne de nous i, a banda de tot, hem tingut que adaptar els centres també a la nova legislació, a la LOCSE. A la LOCSE, que és una llei de l'any 90, i quan nosaltres accedim al govern en l'any 95 ens trobem que només s'havia produït de tots, per exemple, de tots els instituts de la Comunitat Valenciana, que són més de 350, només s'havien adaptat 11, només 11 en 5 anys. Per tant, hem tingut que fer un esforç tremendo per a poder en aquest moment dir que, si no, evidentment, no està tot fet, per almenys estem en un camí de poder acabar la xarxa pública en les condicions que nosaltres volem.